Hola, sóc la Jalba Rodríguez i la meva companya. Sara Rocha. Hem fet un pas associats amb l'AICA i el nostre pas ha sigut un conte infantil relacionat amb els gats i els valors que hem de tenir amb els animals. Doncs vam escollir aquest pas principalment perquè ens agraden bastant els animals i al final vam dir que preferim gats o gossos. Vam dir que els gats ens semblaven més factibles, que ens agradaven més i ho vam escollir una mica per l'atzar, per les opcions que teníem. Doncs l'Aica ens va dir que estava una mica cansat dels passos típics que els hi feien, que era fer fotos als gats, a les instal·lacions i fer la revista. Doncs ens van demanar que féssim alguna cosa més original o que pogués fer una mica més d'impacte i vam pensar que fer un llibre per a nens petits estaria bé perquè seria un recurs per fons de diners, o sigui per recaudar diners i també per fer activitats amb nens petits a les escoles o activitats a jornades animalistes, etc. O sigui, per inculcar una mica de valors, parlar del maltractament amb els nens petits i bueno, això més o menys. Al principi volíem inspirar-nos amb un conte sobre un gat negre, però no ens va acabar d'agradar gaire i vam decidir inspirar-nos amb una pel·lícula d'Estudios Ghibli. Estudios Ghibli és una empresa de dibuixos animats japonesos i té una pel·li justament que parla dels gats, del món dels gats, i vam dir és perfecte. Vam dir agafem aquesta pel·li, ens inspirem, ja que ens agraden els estudis Ghibli, i fem aquest conte. Ens agrada bastant dibuixar i pintar i la veritat és que no som grans expertes amb l'iPad, per tant vam dir la millor opció és fer-ho a mà ja que se'ns dona bé i ens agrada. Justament per això no va ser res decidit, va ser perquè era el que ens semblava més fàcil de fer i el més divertit. Doncs ella se'n va encargar en la major part de fer les il·lustracions. I jo em vaig encarregar majoritàriament de fer el conte, la redacció. Ella va fer el principi, jo vaig fer el mig i el final i bueno, i això. I després la edició digital entre les dos. Més jo que ella, per lo que diu. No, perquè no hi havia els recursos necessaris, no podíem, i tampoc teníem tantes hores per fer el pas, o sigui, són 20 hores, el que volíem fer era una cosa bastant més extensa com anar a les escoles i fer xerrades, doncs no. O sigui, l'objectiu no està perquè a sobre el llibre s'està venent a 2 euros i ni se vende, així que objetivo, bueno, s'ha intentat. Així en general no vam tenir cap problema, o sigui, va ser bastant fàcil fer-ho i ens va agradar la realització, però sí que el temps va ser un inconvenient perquè havíem d'acabar-ho en un mes. Jo crec que si ho haguéssim fet amb més temps seria un llibre molt més bonic, molt més acabat i ens hagués agradat moltíssim que el pressupost fos una mica més alt per poder fer tapa dura i per poder, no sé, contractar algú que ens fes els fons, que intentés que els papers que haguessin, o sigui, els dibuixos que haguessin fet a mà incloure-los a la part digital. O sigui, lo difícil va ser acabar-ho tot en tan poc temps i el pressupost. Doncs la principal idea no va ser exactament nostra, sinó que la Sandrine, la noia de l'AICA, la que s'ocupa de tota l'organització, ens va dir que havíem de fer un conte que tingués a veure amb els gats, però sobretot que tingués una història amb rerefons, no? Que fos un conscienciament, una conscienciació dels gats i per això vam fer aquesta història que tingués a veure amb el maltracte animal i que tingués a veure també que no abandonis a la teva mascota, etc. Per això vam fer aquesta història. Doncs la Sandrina ens va donar com unes 3 setmanes per fer-ho i bueno, durant aquelles 3 setmanes ella
dibuixant pràcticament tots els dies. A classe també estàvem repassant els dibuixos i bueno, la història va ser en una tarda, o sigui, en 3 setmanes ho vam fer. D'acord. Jo sí que el recomanaria perquè és així fluid, és divertit, si t'agrada dibuixar és perfecte. Però si parlem de la realització de l'objectiu, si realment tenies la idea al cap de que et sentiries super realitzat, no el recomano perquè doncs, va ser una mica xof el resultat per el temps i perquè pensàvem tenim una idea molt més gran. Volíem fer moltes més coses i no vam tenir temps. Sí, tant a ella com a mi ens agrada això de la literatura i els llibres, però òbviament si fem un altre serà molt més temps, molta més dedicació i no serà un pamfleto. D'acord, sí que tenim una experiència que va ser bastant divertida. Una d'elles és la del Joker, que era un gatet que tenia problemes neurològics i era supermono i agradable perquè aquests problemes neurològics el feien com molt més empàtic, molt més amable amb les persones, intentava agafar-te, se li queia tot, era com que senties, deies, ai, que pobret, sí, però al mateix temps és com que li agafaves un carinyo impressionant que no passava amb els demés gats. Això sí, feia una diarrea. A part, a les instal·lacions hi havia seccions per als gats, hi havia els gats normals sense ninguna malaltia i després hi havia un apartat on hi havia els gats amb sida i clar, normalment la gent no adopta gats amb sida perquè es pensen que es moriran o que la malaltia es contagia o alguna cosa així, no sé, gent prou llesta. I bueno, que eren molt carinyosos, o sigui, eren com qualsevol altre gat, solament que ja està, tenen sida, no, o sigui, no passa res, adoptar un gat amb sida.